de tu falda. Amanezco. Doncs aquí els de l'any 99, doncs ara sí que trobem a la... Ha arribat doncs l'últim moment, a la Marta, a córrer aquí al cross a Sallent. Sota els participants, preparades perquè donguin la sortida. Bé, doncs avui també ens acompanya la professora d'Educació Física de l'Escola Sant Jordi. Doncs tot un recolzament per la Quitxalla. Aquí també tenim l'Iu, preparat. Què, Iu? Estàs preparat? Diu que sí, aviam com va avui. Bé, estan a punt doncs de donar la sortida les alevins, les noies alevines femení. Arcàdia, Jotes, tot a punt. Bé, avui moltes noies a la sortida, no tantes com la setmana passada, a Manresa. Doncs a Manresa, lamentablement, no vam poder estar-hi, doncs sí, avui aquí a Sallent. Tot a punt. Mira el crono a l'Arcadi per sortir puntualment. I desitgem doncs, que també tinguin una bona cursa. La Marta molt nerviosa i en aquest moment surt. Vinga, Marta! Bé, dues voltes, una a la gran i una a la petita. Bé, la Marta ha agafat la posició d'intermitja, doncs ha d'anar esperant el desenllaç de la cursa per agafar les primeres posicions. Aquí tenim les primeres noies d'aquesta cursa. Doncs veiem la Marta que va a 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, a la desena posició aproximadament. Doncs aviam si poden arribar una miqueta a aguantar i arribar de les primeres. Bé, tot el grup va molt apilotonat, estirat. Bé, com sempre l'organització peu de canó, preparant tots els dorsals, controlant-ho tot des de l'ordinador. Una bona tasca, doncs ara veiem que ja fiquen, són les últimes corbes que passen les noies per aquí dalt a la pista. Avui sí que el desnivell n'hi ha una miqueta més, doncs ja estan a punt d'enfilar la recta. Veiem la Marta doncs a la tercera, quarta posició. Enfilen ja la recta final, un sprint molt disputat. Almenys veiem que apreten de valent, la segona que també apreta, recupera posicions. Emocionant, la primera agafa avantatge, suposo que la mantindrà, però molt junta de la segona. Molt bona cursa, molt bona, molt bona, molt bona cursa d'aquestes tres primeres participants. I la Marta ha d'arribar en quart lloc. En quart lloc la Marta, doncs sí que s'ho han currat de valent. Doncs bé, també veiem... Aquí, doncs, l'organització controlant l'arribada, anotant els dorsals, i aquesta tarda estan penjats ja a la web del Consell Esportiu del Bages, en el cross de Sallent. Bé, doncs, el Benjamí de l'any 2000, amb femenines, representant, doncs, ja la Berta. Doncs aviam si ens pot assegurar una de les primeres posicions. Bé, la setmana passada a Manresa la va ser molt disputat, també va fer pòdium a tercer, segon o tercer lloc, i avui doncs aviam què pot fer. Bé, com sempre doncs desitgem a tots una bona cursa. Arcadi novament torna a comptar, demana que siguin a sota, anar fent temps perquè sigui el moment just a fer la sortida. Un minut, diu. Bé, doncs el Joan Martí donant la conformitat, recollint el número de participants, passant-nos a l'organització.
doncs cada delegat que organitza el cross doncs està en el peu del canó perquè tot surti com surt, perfecte. Sobre la marxa. 20 segons, diu l'Arcadi, i les noies, doncs, preparades. Bé, tenim la Berta, doncs, en imatge. Preparada per la sortida, veiem al costat, doncs, que li fica el colze, i surt la Berta al començament. S'ha quedat una mica endarrerida, però esperem, doncs, que vagi agafant bones posicions de seguida. Bé, passen per la primera volta. 2, 3, 4. Cinquena posició per la Berta. Aquí la tenim. Última volta. Última volta, doncs, amb una certa distància de primera. Doncs ja veiem que es vol col·locar en tercera posició. En aquests moments va tercera, però encara queda un trosset, eh? Queda un trosset i apreta molt. Bé, veiem les primeres encapçalant la costa. Doncs el trencacames d'avui aquí a Sallent. Última recta per les dues primeres classificades. Veiem la Berta que va tercera, aquestes dues primeres amb un excel·lent sprint. Veiem que apreten, apreten. Apreta la primera, segueix la segona. Que maco, que maco. Traient tot el que poden de dins seu, doncs agafar l'avantatge considerable per arribar en primer lloc. Doncs una representant del Club Atlètic Manresa. Les dues. I la Berta, doncs, ara sí que la veiem. A l'arribada, doncs, en tercera posició. Doncs, pòdium per la navassenca Berta Bessa. En tercer lloc. Aquí, doncs, ja els seus pares fent la felicitació, marejada, potser, de l'esforç que ha fet. Molt bé, Berta! Aquí veiem, doncs, les tres primeres classificades. Bé, van arribant, doncs, tot el grup. Totes les corredores que han fet un esforç de valent. Bé, avui no havíem comentat massa bé, doncs, ara el públic sí que n'hi ha, també com cada setmana, no tant com la setmana passada a Manresa, que hi havia 700 corredors, però avui sí que doncs, els corredors tornen a ser els habituals, uns 300 o 400, i així es van donant cita cada setmana al cross. Bé, les últimes també es mereixen el seu reconeixement de lluita, de força, per tal d'anar arribant a la seva fita de l'arribada. Doncs de l'aplaudiment del públic per les concursants.